el 27 de maig una nova corporació municipal. Per això, Berca Televisió els ofereix avui un debat amb els 7 candidats dels diferents partits polítics i coalicions que participen en estos comicis, uns dels més concurrits de les últimes convocatòries municipals. Passem ja a presentar els que són els nostres participants en el debat d'avui. En primer lloc, Emili Gregori Tarazona, 58 anys. És l'actual alcalde d'Algemesí i opta a la reelecció pel PSPB-PSOE. Bona vesprada. Hola, bona vesprada. Pel Partit Popular, Vicent Ramon García Mont, de 49 anys, empleat de banca, actualment exerceix de portaveu del Partit Popular al consistori. Opta a la reelecció. Bona vesprada. Bona vesprada. Pepe Martínez Corch, professor, 54 anys, actual regidor de Cultura i portaveu del Bloc al consistori, repeteix com a candidat del Bloc Nacionalista Valencià. Bona vesprada. Bona vesprada. Seguim amb Pere Blanco Vega, llicenciat en Dret, de 49 anys i funcionari de l'Institut Nacional de Seguretat Social. És cap de llista d'Esquerra Unida. Bona vesprada. Hola, bona vesprada. Per Esquerra Republicana del País Valencià, Raül Sánchez, enginyer industrial, de 37 anys, es presenta per primera vegada a l'alcaldia d'Algemesí. Bona vesprada, Raül. Hola, bona vesprada. José Ramón Maravillaedo, comercial de 38 anys, és el candidat del Partit Socialdemòcrata Iniciativa per Algemesí, que per primera vegada es presenta candidatura a unes eleccions municipals a Algemesí. Bona vesprada. Hola, bona vesprada. També ho fa per primera vegada Coalició Valenciana, amb José Tomàs Nácher Ferri, comerciant d'Algemesí de 60 anys, com a candidat. Bona vesprada. Bona vesprada. Coneguts els participants, en aquest debat anem a conèixer quina va ser l'estructura del programa. El format que anem a seguir en el debat serà el següent. Farem 4 rondes en les que els participants exposaran diversos aspectes del seu programa electoral. En primer lloc, una ronda genèrica inicial en la que explicaran el programa electoral per a la pròxima legislatura i per què es presenten a les eleccions. En esta volta els candidats tindran 3 minuts per a contestar i ho faran començant el més votat en els anteriors comicis i així consecutivament. En la segona i tercera intervenció disposaran de 2 minuts per exposar el seu programa econòmic i cultural. Esta vegada començarà el partit o coalició menys votat en els anteriors comicis, els que no tenen representació municipal, i així fins el més votat, en aquest cas el Partit Socialista. Ja per últim farem una ronda de conclusions de cada candidat en la que també disposaran de 2 minuts. En aquesta última volta també intervendran en primer lloc els caps de llista dels partits que no tenen representació municipal i així consecutivament fins el més votat en els anteriors comicis que tancarà el debat. Explicada la dinàmica, crec que és el moment d'entrar en matèria i conèixer totes i cadascuna de les propostes dels 7 candidats a la